Els Anunnaki, un nom que ens porta a una pregunta fascinant. Estem parlant de déus antics? D'una mitologia oblidada? O potser dels arquitectes extraterrestres de la humanitat? Aquesta és la gran qüestió que avui posarem sobre la taula. Imaginem-lo per un moment. Una nau colossal que travessa la immensitat de l'espai i aterra en un món primitiu, la nostra Terra. A dins, uns éssers poderosos, amb una missió que ho canviarà tot, absolutament tot. Sona a ciència-ficció, oi? Però, i si fos una mena de record, un eco d'un passat oblidat? Bé, doncs aquesta idea té un nom. És la teoria dels antics astronautes. La premissa és que monuments que encara avui ens deixen bocabadats, com les piràmides o les misterioses línies de Nazca, no van ser fets només per mans humanes, que hi va haver una ajuda, diguem-ne, celestial. Però, de debò, d'on surt una idea com aquesta? Encara que sembli una teoria molt moderna, molt del segle XX, les seves arrels són antiquíssimes. Per entendre-ho, hem de fer un viatge en el temps, molt enrere. Ens n'anem a l'origen de tot, a la que es considera la primera civilització de la història, Sumer. Pensem-hi, a l'antiga Mesopotàmia, els sumeris van ser uns autèntics pioners. Van inventar l'escriptura, van construir ciutats increïbles, però el que és realment sorprenent és el seu coneixement. Parlem de gent que milers i milers d'anys abans que Copèrnic o Galileu ja semblaven saber que la Terra és rodona i que gira al voltant del Sol. La pregunta és inevitable. Com ho sabien? Doncs bé, en les seves tauletes d'argila, en la seva escriptura cuneïforme, ens parlen d'uns éssers molt poderosos. Els anomenen els Anunnaki. I ja el nom és tot un misteri, perquè què vol dir Anunnaki? Podria ser fills d'Anu, el déu suprem del seu panteó, o potser de sang real, però hi ha una altra traducció, una que ho canvia tot, aquells que del cel a la terra van baixar. I és just aquí on la història es parteix en dos. Així que tenim dues vies, dos camins totalment diferents. D'una banda, la teoria més moderna, la dels astronautes, els Anunnaki eren alienígenes que ens van crear. I de l'altra, la visió més acadèmica, la històrica, que els Anunnaki eren simplement els déus de la seva mitologia, una manera que tenien d'explicar el món i la creació. Vaja, com els grecs tenien Zeus o els nòrdics tenien Odin. Aquesta versió dels extraterrestres no va sortir del no-res. Té un nom propi, el de l'autor que la va popularitzar massivament, Zecharia Sitchin. Ell va agafar aquests textos sumeris i els va reinterpretar, construint una història còsmica que, sincerament, és espectacular. Segons la tesi de Sitchin, la història del nostre planeta comença amb una catàstrofe còsmica. Fa moltíssims temps, un planeta intrús, que ell anomena Nibiru, va entrar al nostre sistema solar. La seva òrbita el va posar en rumb de col·lisió directa amb un altre planeta que hi havia llavors, Tiamat. El xoc va ser brutal, i d'aquella destrucció en van néixer dues coses, el cinturó d'asteroides i el nostre planeta, la Terra. I clar, els habitants d'aquest planeta Nibiru, els Anunnaki, van decidir viatjar a la Terra. Però per fer-hi què? Doncs la seva missió era molt concreta. Necessitaven or. I com que picar pedra és una feina dura, van pensar, creem uns treballadors. I segons aquesta teoria, el que van fer va ser agafar els homínids primitius que ja vivien aquí i modificar-los genèticament. I el resultat d'aquest experiment seríem nosaltres, l'Homo sapiens. Però un moment! Or? Tot aquest viatge interplanetari, tota aquesta enginyeria genètica, per or? No, no era per fer-se anells ni corones. La raó, segons Sitchin, era una qüestió de vida o mort. La clau de tot era la supervivència. Pel que sembla, l'atmosfera del seu planeta, de Nibiru, s'estava espatllant, s'estava fent malbé. Això els deixava exposats a la radiació de l'espai. I quina va ser la solució que van trobar? Doncs polvoritzar partícules d'or a les capes altes de la seva atmosfera per crear una mena d'escut protector. Si aquesta història fos certa, la nostra existència seria literalment el resultat d'una crisi mediambiental en un altre món. És increïble, si pensem. Clar, tota aquesta història dels Anunnaki és fascinant. Però no és un cas aïllat. En realitat forma part d'un fenomen cultural molt més gran, d'aquesta fascinació que tenim pels misteris del passat i per la possibilitat de vida extraterrestre. Els que defensen aquestes idees et diuen: mireu al vostre voltant. Com és possible construir les piràmides amb aquesta precisió matemàtica? O les línies de Nazca, aquests dibuixos gegants que només es poden veure des del cel, per a qui es van fer? O Stonehenge? Tots aquests enigmes s'apunten com a possibles proves que potser no estàvem sols. I no pensem que això és cosa de 4 llibres vells. Aquestes idees estan molt vives. Hi ha conferències, congressos per tot el món on es debaten apassionadament.
Són punts de trobada per a investigadors, creients o simplement gent curiosa, on es comparteixen teories, suposades proves, testimonis. De fet, aquesta fascinació ha creat tot un circuit de turisme. Llocs com el Cerro Uritorco, a l'Argentina, s'han convertit en autèntics llocs de pelegrinatge. Milers de persones hi van cada any amb l'esperança de veure llums estranyes al cel o de sentir alguna mena de connexió energètica amb aquests visitants. I és clar, on hi ha interès, hi ha negoci. Això ha creat tota una indústria. Mireu aquest fulletó. S'ofereixen circuits de turisme d'investigació. Viatges a Machu Picchu, a l'illa de Pasqua. El misteri es paquetitza, es converteix en una aventura, en una experiència que es pot contractar. Bé, hem vist d'on ve la història, la teoria moderna que ha sorgit i com ha impactat en la nostra cultura. Ara toca tornar a la pregunta del principi. Estem davant de fets històrics reals o simplement és una mala interpretació o una lectura moderna de mits antics? Des del punt de vista de la ciència i la història oficial, la cosa està bastant clara. Com diu l'historiador Andoni Garrido, no hi ha cap base històrica sòlida per a la teoria dels astronautes. Cap. Però ell mateix reconeix una cosa. La història és brutalment interessant, és potent, t'atrapa i sembla que dona resposta a preguntes molt profundes. I potser aquesta imatge és la que millor resumeix tot el debat. A un costat, el que tenem, un relleu sumeri antic, una representació d'un dels seus déus. A l'altre costat, com ens l'imaginem avui. És com si miréssim el passat amb unes ulleres noves, unes ulleres modelades per anys de pel·lícules, llibres de ciència-ficció i la cultura ovni. Estem projectant un significat nou sobre un símbol antic. És una reinterpretació, no una traducció. Així que al final, tornem al punt de partida. Els Anunnaki, qui eren? Eren de veritat creadors vinguts de les estrelles a buscar or o eren els déus d'una mitologia fascinant creats per la imaginació dels primers humans per donar sentit al món? Potser la resposta correcta no és triar. Potser la clau és preguntar-nos per què, tants milers d'anys després, la humanitat continua mirant al cel encara buscant respostes.